Bon dia, sóc en Rufus, investigador privat. Em trobo a Sant Antoni de Calonge, poble mariner del Baix Empordà, i he vingut a resoldre un cas un tant peculiar que m'ha encarregat el fill d'un president molt i molt important. El cas és que, a tocar de la platja de Sant Antoni, hi ha l'Escola Llevantí de Mar, on els nens i nenes aprenen moltes coses i de mil maneres divertides. I jo no m'ho acabo de creure. Vaig investigar-ho. Trobo davant la porta de l'Escola Llevantí de Mar. Anem a trucar. Bon dia. Bon dia. Em dic Rufus, sóc investigador privat i m'agradaria poder visitar l'Escola Llevantí de Mar. Molt bé, me fas confiança. Endavant. Gràcies. Endavant. Bon dia. Ai, perdoneu. Em sembla que m'he equivocat. Em pensava que era l'Escola Llevantí, però ja veig que és una perruqueria. No! La meva mare, que és peluquera, i ens ensenyarà el seu ofici. Ah, que xulo! I ho feu molt sovint, això? Sí, cada setmana ve un papa o una mama i ens ensenya de què treballa i ens porta moltes coses per jugar. En aquesta escola, en els papes i les mames ens deixen participar molt. I ara estem treballant els oficis i cada setmana venim un papa i ensenyem a l'ofici i ens ho passem molt, molt, molt divertit. Estem a la classe de P3. Deuen ser els més petitons. Anem a veure què fan. Uau! Què esteu fent aquí? Racons. Racons? I us agrada fer racons? Sí. Molt bé. Veig que també fan projectes sobre pintors. Interessant. Kandinsky. Està molt fosc, això. Què deuen estar fent? Anem a veure què passa a P4. En quin ambient esteu treballant? En l'ambient de construcció. Això deu ser el pati dels més petits. Classes de psicomotricitat en anglès. Sorry, what are you doing? Robotics. Robotics? Thank you.
veure què fan els de primer. Els nens aprenen a fer robots des de ben petits. Anem a veure com ho fan. Els robots ens ajuden a reciclar i a cuidar el medi ambient. I què preneu aquí? Aprenem a tirar les escombraries al seu lloc. Anem a veure què passa en aquesta planta superior. Com? Però més robots? Sí, sí, amb aquestes peces de Lego ho programem i fem robots. Grava, grava, grava aquí. Una porta secreta, hermètica. Què hi deu haver aquí dins? Soc rodona com el sol i els nens no em deixen. Qui sóc? La pilota. Ei, que estem en l'aire! Perdoneu, però què esteu fent aquí? Estamos haciendo un programa de radio de Levante del Mar. Ah, interessant. I on es pot escoltar, això? Ho pengem a la nostra web, Levante del Mar. Molt bé. Ho buscaré. Okay, hi there. What classes have you got today? We had Catalan, but we went to the playground to do something with stones. And then we had math games, and we had playground, What are you doing? We're speaking in English. We speak in English with Sophie because she's our speaking teacher. Oh, okay, okay. I will sing unique songs for everyone with a lucky nut fragrance and other unique habit and dessert with anything roughly being a Halloween in the school and with different crops and singing. What? Veig que aquí estan fent alguna cosa molt estranya. Vejam. Hola, bon dia. Què esteu fent aquí? Una estrella de mar. Una estrella de mar? Sí. I per què ho feu, això? Això és com una mena de treball que fem per aprendre a compartir i a respectar les opinions dels altres, que és l'antart, que vol dir com art relacionat amb la naturalesa. Escolteu, quin hort més maco que teniu! Però em podeu explicar què hi planteu en aquest hort? El segon trimestre hem plantat cebes, enciam de fulla de roure i ja està. What painter are you studying? We study Salvador Dalí painter. What is surrealism? Do you remember? Sento música. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Ah. Oh là là. Au revoir, au revoir. Mira, mira, mira. Escacs, m'encanten els escacs. Què em pots explicar? Doncs que amb els escacs ens ajuda a entendre més les matemàtiques. Després de passar tot el matí a l'escola Llevantí de Mar, sí, puc confirmar, realment i finalment, que aquests nens i nenes aprenen moltes coses i de manera molt divertida. Us la recomano.